Hola, us vull explicar el que ens va passar el passat 7 de desembre a Brussel·les. Quan vam sortir de la manifestació, vam anar a buscar un lloc per dinar i vam entrar en un restaurant on ja hi havia molts catalans i bé, vam entrar, vam esperar una mica i com que venia molta més gent, aquest restaurant tenia una sala, ens la van obrir a l'interior i allà hi vam anar com unes 40 o 45 persones, tots catalans. La noia, la camarera que ens va atendre, que parlava acceptablement el castellà i alguna cosa de català, ens va demanar que tinguéssim paciència, lògicament, perquè hi havia molta gent i estaven molt sobrepassats, i ens van dir que de seguida que poguessin ens atendrien. Molt bé, al cap de 20 minuts, aproximadament, torna la camarera aquesta i ens demana atenció, ens diu que ens prendrà nota tot seguit i ens diu que està molt contenta de que estiguéssim allà a Brussel·les, que ens donava suport amb el fet de demanar la llibertat pel nostre país, que ho entenia perfectament i que teníem tot el dret, però no només això, sinó que ens diu llavors que no sabíem pas el que estàvem fent per Europa. Diu, és que el que esteu fent és que fins ara a Europa han manat les nacions i qui les representen del seu govern, però mai s'ha tingut en compte el poble. Diu, i vosaltres, això avui, ho heu començat a canviar. Diu, i és extraordinari. I dit això, es posa a aplaudir-nos. Clar, vam quedar tots bocabadats. I, lògicament, ens vam posar tots a aplaudir-la amb ella, com us podeu imaginar. Fixeu-vos quina visió. I fixeu-vos el que hem començat a fer. És molt important. Hem començat a canviar de l'Europa de les nacions a l'Europa de les persones. I això, si aquesta noia, que és una camarera d'un bar de Brussel·les o d'un restaurant de Brussel·les, ho va veure, segur que ho ha vist molta més gent. Per tant, ànims i endavant. Trigarà més o trigarà menys, però la llibertat del nostre país està a les nostres mans.